Jordi, fill, què fas despert a aquesta hora? És que la Lila comença avui un rodatge de la sèrie i hem d'estar sent molt aviat. Ens despertem ara per no haver d'anar amb pressa. Molt bé. Ah, Loli, què fas aquí? Conxi, he mirat una pel·li de por abans d'anar a dormir i ara tinc por. Puc anar a dormir amb tu? Cap problema. Aquesta és la màquina del temps. Per què està a la cuina? És totalment funcional. Però per què està a la cuina? No està del tot calibrada. Però i la cuina? I què importa que estigui a la cuina? Un moment. Us sembla correcte que parli així el seu fill? No sé, dialogant la gent s'entén. Tranquil, Pau, comptem amb un gran grup de guionistes que tenen compte de no ofendre ningú. Reprenem des de que crides. I què importa que estigui a la cuina? Ai, vale, tampoc cal que contestis així. Un segon. I ara què passa? A tu et sembla normal que la nena respongui així al seu pare? Podem fer fora aquest tio del set? Tinc set, a veure si hi ha aigua a la cuina. Què ha estat això? Ah, he de sortir d'aquí! No puc fugir. Deixeu ja les llumetes que hi ha gent que vol dormir. Perdó, Conxi. Quina caradura aquests dos. Són els veïns del primer que es pensen que com són vampirs poden anar per la nit molestant a tothom. Ja m'han despertat. Apa, anem a dormir. Esteu preparats per veure el tràiler de la sèrie que protagonitza la Lila? Sí! Doncs endavant! Bon dia, em dic Miquel, tinc 38 anys i tinc 2 filles. Tinc un màster en ciències i 2 doctorats. I voldria patentar la màquina del temps. Li he deixat fora tots els documents que necessita. Ha portat el DNI. Merda, sabia que m'oblidava alguna cosa. Hola. Ah!